ara l'època que vostè és més protagonista també, després de la guerra, després de, o sigui, acabada la guerra amb el franquisme, com què passa? Amb el franquisme hem de pensar una cosa, que nosaltres estàvem enfront de l'Ajuntament, estàvem, podem dir, a la parròquia, que d'això sí que podem parlar, però que és clar que no té massa directament amb la dansa, però sí, perquè la vam revaloritzar a través de l'actuació. Acabada la guerra, doncs, esclar, la majoria érem antifranquistes, o sigui que no per obtenir llocs de representació, però vam tenir la sort de que teníem un rector que era un autèntic pare. El rector era mossèn Jaume Homs i mossèn Miquel, que havia sigut vicari de Castellterçol, que a vegades havia passat les primeres lletres i tot amb ell. Vull que dic que, a més, ens coneixia a fons i sabia que érem persones correctes. I aquest ens va protegir, i protegir ells, teníem el paraigua de l'Església. Però llavors, al tenir aquesta protecció, jo, que estava en contacte amb els d'Obra del Vallet, amb els d'Òmnium Cultural, amb tota la gent aquesta, el Manel deia això, heu de fer un esbar, en Benet deia, heu d'aprofitar que podem fer coses allà per allà. I va ser quan ens vam animar i vam crear l'agrupació folklòrica parroquial, que això, sí, aquí he fet una selecció d'alguns programes, però només per una cosa interessant, això que dic jo, això és un programa del 44, això és escrit en català. Això és important. Sí, sí. Tot això són coses que es van fer. En Benet, en Josep, que eren íntims amics, perquè, bueno, tots hem estat vinculats a Montserrat, i d'això hi havia una amistat enorme, però ell acostumava a fer les coses molt... Ell feia l'escrit, el ciclostilava i, si convenia, l'embossava per evitar coses. Però gràcies a això vam fer la mare de coses, que això ja aniré dalt, que en tinc. Vam fer 100 conferències, que en aquella època va passar tot l'Institut d'Estudis Catalans per aquí, bueno, perquè la Ramon era el secretari i la Montserrat Martí era l'ajudanta d'aquella època. Però, bueno, en Triadú, quan va tornar d'Anglaterra, llavors fèiem cada any la setmana del llibre, l'Espinàs va venir a fer una conferència i va estar tan satisfet que al final de la conferència, esclar, es trobaven que a Barcelona hi havia clandestí, tot clandestí. Venien aquí, a la sala de la parròquia, 60 persones, joves, perquè gairebé tot, i els de l'institut es revitalitzaven perquè tot sigui. I en Espinàs va venir a fer una conferència i el veu el d'allò, diu, vaig a buscar la guitarra que el tinc al cotxe, i com va acabar la... com va acabar... es va fer... era el mossèn de... Però anava cançó, al principi. És que aquí hi ha tradició a Castellterçol de fer les coses ben fetes. Bueno,
Sí, sobretot hi eren, no? Perquè abans no estava per dir-ho, eh? Aquí hi havia un clima de gent, de persones aquí, de qualitat, eh? Perquè tant els maragalls, els triers, tot aquests, bueno, l'entorn de la Casa Prat i tot això, perquè en aquell moment hi havia activitat, no? Els Lleonard, bueno, una sèrie de persones. I els nuclis culturals que hi havia eren importants. En un moment donat, penseu que es van fer 100 conferències aquí, que no podien accionar enlloc més, només podien accionar l'entorn de la parròquia, el local parroquial, i com que en Lledó ho portàvem nosaltres, amb aquesta cobertura podíem tirar endavant, i llavors ens van venir el triadut, tota la colla aquests que van passant per allà.